No, veus? Lo divertit és fer com molt gos, ets molt igual que un gos. Saps allò per mirar-te, hem de mirar enrere i saps allò que fa? Mira, veus com es rasca així? Aquest no, perquè veus com va ajuntant els ulls i els va tancant i va mirant de reull, escoltant-te?